Bona nit. La qüestió de la independència, o que Catalunya es doti dels instruments d'un estat propi, ha irromput de manera definitiva en l'escenari polític català i espanyol, i probablement en l'europeu a mitjà termini. El debat sobre com ha estat possible, el perquè dels greuges històrics o de la falta total d'entesa entre els governs de Mas i Rajoy sobre el pacte fiscal ha tingut el seu recorregut, però ara fa la impressió que ja no ocupa un lloc tan prominent. Si més no, l'aposta per una consulta democràtica està nítidament sobre la taula, tot i que hi ha sectors de la societat catalana que no se la plantegen. Serà previsiblement, al costat de les polítiques per fer front a la crisi i a la pobresa, la gran qüestió de la pròxima legislatura. En aquest sentit, la pugna jurídica presidirà en una primera fase la gran batalla política amb una mirada constant en la viabilitat financera. De quina manera? Hem volgut compartir els grans interrogants presents a l'opinió pública amb especialistes en ciència política, experts constitucionalistes i economistes. Aquest és el resultat. En els últims 20 anys, 19 països d'Europa s'han convertit en estat. D'aquests 19 estats, 6, Estònia, Letònia, Lituània, Eslovàquia, la República Txeca i Eslovènia, ja formen part de la Unió Europea. Croàcia ingressarà a la Unió l'estiu que ve. Catalunya podria arribar a convertir-se en un nou estat d'Europa? L'11 de setembre, 1,5 milió de persones es van manifestar pels carrers de Barcelona amb el lema Catalunya, nou estat d'Europa. Tota la gent que va anar a aquesta manifestació sabien a què anaven, és a dir, sabien que volien que Catalunya fos un nou estat d'Europa. Aquí no hi va haver ni segones lectures, ni es podien fer segones lectures, ni es podia interpretar de manera que no fos per la independència. La manifestació va ser convocada per l'Assemblea Nacional Catalana, una organització de la societat civil constituïda 5 mesos abans, que plega persones de diversos partits i col·lectius que volen la independència. Som hereus de l'Assemblea de Catalunya, evidentment, l'Assemblea de Catalunya, llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, però a més n'hi havia un altre que era el dret d'autodeterminació, que era la quarta proposta, que es va deixar una mica oblidada quan vam aconseguir, diguéssim, la Generalitat de Catalunya. Es va deixar una mica oblidada aquesta quarta, la quarta línia de l'Assemblea. Nosaltres l'hem recuperada. Molts dels voluntaris que van organitzar la manifestació també havien format part de les plataformes pel dret a decidir, les responsables de les consultes sobiranistes que es van fer a més de 500 municipis de Catalunya. El poble pioner va ser Arenys de Munt, el 2009. La veritat és que més del que han fet els ciutadans ja no es pot fer, perquè organitzar les consultes va ser molt complicat i es van necessitar més de 60.000 voluntaris arreu del país, que probablement és el moviment social organitzat més important que ha tingut mai el nostre país, com a moviment social. Gairebé 1 milió de votants, gairebé 800.000 o 900.000 vots a favor. Els ciutadans què més poden fer? Doncs han de ser les institucions, i probablement les institucions han de recollir l'opinió dels ciutadans a partir d'unes eleccions o d'un referèndum, i el que s'està fent és una mica la forma correcta. Que les institucions després no acaben de fer el que els hi tocaria fer, que és escoltar la veu dels ciutadans, doncs probablement els ciutadans hauran de tornar a fer coses perquè se'ls escolti de veritat. La reacció política després de la manifestació de l'11 de setembre ha estat molt ràpida. El clam d'ahir va ser molt clar i alhora, deixeu-m'ho dir, molt normal. Va ser molt clar però també molt normal. Una nació que en definitiva per seguir sent ella mateixa i per progressar demana simplement tenir un estat. En pocs dies tot es va precipitar. Rajoy va rebutjar el projecte de pacte fiscal que li va presentar Mas. Davant de la negativa, Mas va aprofitar el debat sobre política general al Parlament per anunciar la celebració d'eleccions anticipades. Durant el mateix debat, es va aprovar una resolució decisiva. Comença la votació. La convocatòria d'una consulta als ciutadans per decidir el futur de Catalunya.
La proposta va ser aprovada per majoria, amb l'oposició del PP i Ciutadans i l'abstenció dels socialistes. La consulta s'hauria de fer durant la pròxima legislatura. El govern de la Generalitat, amb el seu president al capdavant, ha passat a ser, diguéssim, l'actor que lidera el procés. I aquest és l'inici de la fase de la independència. Ja no és la societat civil, sinó és les institucions pròpies del país els que lideren aquesta fase, en la qual encara, en fi, en tenim per dies. El mateix dia que el Parlament es pronunciava a favor de la celebració de la consulta, el govern central, a través de la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santamaría, expressava la seva opinió absolutament contrària. Que luego sale repetida. Esa convocatoria, que sería, por tanto, no conforme con la Constitución, y le digo dos cosas. No solo hay instrumentos jurídicos y judiciales para pararlos, sino además hay un gobierno, este gobierno, que está dispuesto a usarlos. És una equivocació molt greu dir, doncs, no farem res més que impedir la convocatòria d'un referèndum, perquè això no dona cap resposta. I jo crec que és el repte dels governants, i els ciutadans volem tenir governants perquè gestionin la possibilitat de la convivència i de l'exercici de la llibertat, no per dir que està prohibit, perquè per això no necessitarien cap governant. Posant un autòmata que ho prohibeixi tot i que llegeixi la Constitució, doncs ja ho tindríem tot solucionat. El 2006, la Generalitat va convocar un referèndum. Els catalans van votar la reforma de l'Estatut. És l'únic cas en què es permet a la Generalitat convocar referèndums. En qualsevol altre cas, ha de ser autoritzat pel govern central, aprovat pel Congrés de Diputats i convocat pel rei. En el referèndum de l'Estatut, el que els ciutadans van votar va ser modificat després per una sentència del Tribunal Constitucional. El que és necessari és canviar la voluntat amb la que s'interpreta. El Tribunal Constitucional va fer un error descomunal amb la seva sentència carregant-se l'Estatut, que era l'expressió de la voluntat del poble de Catalunya. I això no ho podia fer. Va ser un gran error, i no va ser una sentència jurisdiccional, sinó que va ser una sentència política. Aquest és l'error que en aquest moment s'està pagant. España tiene el problema porque cuando hay una realidad política como esta, pues esa realidad no se puede desconocer. No se puede desconocer. ¿Cómo se va a abordar? Pues ahora mismo, ya digo, jurídicamente no hay respuesta. Ara fa un mes, Esquerra Republicana va fer una proposta al Congrés perquè els referèndums poguessin ser convocats pel govern de Catalunya, que aquesta facultat fos transferida com una competència autonòmica. Va tenir el suport de Convergència, el PNB, Amaiur i Esquerra Plural. Però el Partit Popular, el PSOE i UPyD hi van votar en contra. No 276. No hay una soberanía catalana, ni una soberanía vasca, ni una soberanía andaluza, ni una soberanía gallega, ni cualquier otra soberanía propia de las distintas comunidades autónomas. Es el pueblo español en su conjunto el titular de la soberanía nacional y no cabe, por ello, la celebración de referendos de naturaleza consultiva para ambos ámbitos distintos del nacional. La llamada consulta decisoria sobre la independencia o no es el camino. En mi opinión, no es la solución de nada, es el problema de todo y de todos. Si tenemos esa Constitución es porque democráticamente la hemos aprobado los españoles. Y por tercera vez le digo, los catalanes con más entusiasmo que el resto de los españoles, porque votaron más i votaron más a favor. No hi ha cap Constitució democràtica en el món que prevegi la independència. I és lògic. I això no ha impedit que hi hagi molts països que hagin accedit a la independència amb una Constitució que no en parlava. És a dir, la Constitució regula un moment, regula una situació i, lògicament, després els ciutadans fan la seva via i les coses canvien i les coses agafen un altre to. No estem davant d'un problema constitucional, estem davant d'un problema polític. La Constitució diu en el seu nucli, als articles 1 i 2 del títol preliminar, que la sobirania nacional resideix en el poble espanyol i que la mateixa Constitució es fonamenta en la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna i indivisible de tots els espanyols. En això es basa el govern central per negar-se a autoritzar un referèndum que, segons l'executiu, afecta tot l'Estat. Si quieren modificar las reglas del juego, están en su derecho de hacerlo, determinados partidos de Cataluña, pero tienen que seguir ese mecanismo. ¿Cuál sería? Una propuesta de modificación constitucional. La Constitució espanyola és l'única al món
que basa la seva legitimitat en la indissoluble unitat de l'Estat. Per tant, seria reformar tot el procés, seria obrir un nou procés constituent i establir aviam en què es basa la legitimitat de la Constitució espanyola. Per una reforma d'aquest tipus, tal com prescriu l'article 168, cal l'aprovació de 2/3 de cada cambra, del Congrés i del Senat, i convocar eleccions generals. Després, les noves càmeres elegides han d'aprovar el nou text constitucional, també per 2/3. Finalment, la reforma ha de ser ratificada per un referèndum a tot l'Estat. Tot això és tan complicat que fa que la reforma de la Constitució es va inventar per no reformar res. A Cataluña no va a poder hacer nunca una reforma de la Constitución. O sea, siempre va a ser tan minoritaria que no va a poder hacer nunca. Entonces, por lo tanto, esa posibilidad es una posibilidad tan teórica como inaplicable. És pitjor per la Constitució ser una Constitució tan rígida que no es pot modificar, però l'experiència es demostra que això es pot modificar en un cap de setmana i a ple estiu. Vull dir que quan hi ha voluntat això es fa, no? Això es fa. El problema és el de voluntat política, no? A l'agost de l'any passat es va reformar la Constitució per incloure la necessitat de l'equilibri pressupostari, un suggeriment d'Alemanya i França, dins del text constitucional. Va ser la segona reforma en 33 anys. Señor Durán, señores Ujieres, cierren las puertas. Vamos a iniciar las votaciones. La reforma aquesta de la Constitució es va iniciar a través d'un pacte dels dos grans partits d'estat sense buscar l'acord previ dels altres partits. El que tu no pots fer és començar ja entre dos i dir si voleu sumeu, us sumeu, i si no, tant és perquè nosaltres ja ho hem decidit, no? Això jo entenc que també és un argument molt contundent de dir, miri, aquesta Constitució comença a estar massa patrimonialitzada, no? per alguns partits. No? Si no és a través d'un referèndum, una altra possibilitat que té el govern català per realitzar la consulta sobiranista és amb la llei de consultes catalana. L'elaboració d'aquesta llei serà una de les prioritats del nou Parlament. Per mandat legal, només es poden fer consultes sobre temes que afectin la Generalitat i no es pot fer servir el cens electoral. S'ha de recórrer al padró. Cualquier pregunta que afecte a la soberanía inmediatamente entra en la consideración jurídica de aquellas materias que están reservadas al titular de la soberanía. Por lo tanto, una consulta que afectase a cuál es el encaje y, por lo tanto, a la propia soberanía, no podria ser realitzada solament en Catalunya, tindria que ser realitzada en tota Espanya. La solució podria ser també que l'Estat decidís fer un referèndum a tot l'Estat espanyol. Per què no? Que es pronunciïn tots els ciutadans. D'aquesta manera ens pronunciaríem els catalans, se sabria perfectament quants volem anar per una via i quants volen anar per l'altra, però també coneixeríem què opina la resta dels ciutadans espanyols. Faríem una radiografia perfecta, veuríem fins a quin punt ens podem entendre. ¿No? El gobierno en ningún caso tiene facultad, ni política ni jurídica, para autorizar un referéndum sobre aspectos relacionados con la soberanía en una parte del territorio del Estado. Altres països han trobat fórmules per poder accedir a la independència sense haver de reformar la Constitució. El Quebec, el Canadà, ja ha fet dos referèndums sobiranistes, el 1980 i el 1995. En tots dos va guanyar el no, però l'últim cop la diferència va ser de 55.000 vots. Després de la segona consulta, el govern canadenc va preguntar al Tribunal Suprem sobre la legalitat de la secessió unilateral del Quebec. En concret, va demanar si, dins de la Constitució canadenca, el Quebec podia declarar-se independent de manera unilateral, i si això ho permetia el dret internacional. El 1998, el Tribunal Suprem va dictaminar que ni amb la llei canadenca ni amb el dret internacional el Quebec podia separar-se unilateralment, però que si una majoria clara de ciutadans quebequesos, a través d'una pregunta clara, es pronunciava a favor de la separació, l'estat canadenc hauria de negociar els termes de la independència. Esa vía canadiense, esa o algo por el estilo, si la situación llega a ser de una mayoría y de una permanencia y de una voluntad que permanentemente se reivindica por parte de la ciudadanía de Cataluña y llega, yo creo que algo de eso se tendrá que
se tendrá. Es decir, o sea, no se puede permanentemente a la gente obligándola a lo que no quiere. Quan existeix un estat, dos mecanismes, o ingresses en Nacions Unides, que és el club dels estats, però clar, has de superar el filtre del Consell de Seguretat, no? En 5 estats que tenen dret a veto, diguem, que s'ha d'aprovar per aquests 5 estats, i és la manera d'ingressar, o bé que puguis signar un tractat de fronteres amb tots els seus veïns. I aquestes són les dues úniques maneres. O plantar, com s'ha fet a Kosovo, als Estats Units, amb el seu exèrcit, les seves multinacionals, i tenir un punt de recolzament en tota la seva activitat en l'Europa oriental, perquè tampoc el Kosovo existeix, no ens enganyem, perquè hi ha un interès nord-americà directe en que en tenir un territori on pugui fer aquestes maniobres. Al febrer del 2008, el Parlament de Kosovo va declarar unilateralment la seva independència respecte a Sèrbia. Davant de la declaració kosovar, el govern serbi va decidir presentar el cas al Tribunal Internacional de Justícia de la Haia, el màxim òrgan judicial de les Nacions Unides. Sèrbia va demanar al Tribunal de l'ONU si la declaració unilateral de Kosovo s'ajustava a la legalitat. El Tribunal de la Haia va concloure que la declaració d'independència de Kosovo no vulnera el dret internacional. El que et ve a dir és, mirin, el dret internacional no és contrari, això és la sentència, a que si un estat es proclama independentment en un territori que està dintre d'un altre estat, si això es fa per procediments legítims, democràticament parlant, etc., el dret internacional no és contrari a això. Per tant, dona un precedent, com si diguéssim. Precisament, el seu caràcter de precedent ha fet que alguns països com Rússia o Espanya no hagin volgut reconèixer Kosovo com a estat. Es diu sempre que Kosovo és un cas especial. Això no és veritat. No té res d'especial, i tothom ho sap perfectament. Tots els casos són iguals, un conflicte interètnic, crims per tots els costats. Per què hem de promoure el separatisme? A Espanya la gent no vol viure en un estat unificat. Per què no us doneu suport també? La posición es clara, muy firme, de no reconocimiento de una decisión unilateral por parte del Parlamento kosovar, en cuanto que no tiene la base suficiente de legalidad internacional que España siempre defiende y que el gobierno español siempre defiende. Espanya, Eslovàquia, Grècia, Romania i Xipre són els únics països de la Unió Europea que no reconeixen Kosovo. Amb el govern del PP, la posició espanyola no ha variat. Hemos dicho que somos incompatibles con cualquier declaración, conclusión o afirmación que suponga la consagración y el reconocimiento de la Declaración Unilateral de Independencia. Fins ara, Espanya ha posat entrebancs a qualsevol intent d'aproximació de Kosovo a la Unió Europea. Però, malgrat això, el mes passat Brussel·les es va mostrar disposada a començar a negociar el preingrés de Kosovo a la comunitat. A Sèrbia, que ja és candidata preferent, les autoritats europees li han recomanat que millori les seves relacions amb Kosovo. A Europa també és possible trobar models d'acords polítics que permeten fer consultes d'autodeterminació. Alguns són molt recents i molt pròxims. El 15 d'octubre passat, a Edimburg, la capital d'Escòcia, el primer ministre britànic David Cameron i el ministre principal escocès Alex Salmond van firmar l'acord que permetrà a Escòcia fer un referèndum d'independència a la tardor del 2014. Pero ¿por qué coincidamos o discrepamos merece respeto jurídico lo que está ocurriendo en Escocia? Porque han seguido la legislación. Porque no ha habido una declaración unilateral de los escoceses diciendo, al margen de la legislación del Reino Unido, de la Gran Bretaña e Irlanda del Norte, yo voy a convocar un referéndum. Nadie hubiese dado credibilidad a una propuesta de esa naturaleza. Han dicho, no, aceptamos la legislación vigente. Si el nacionalismo catalán, y está en su derecho, quiere modificar su estatus jurídico, lo que tiene que hacer es aceptar la legislación vigente, como lo ha aceptado el nacionalismo escocès i com lo ha aceptado la província de Quebec. En realitat, el Parlament britànic ha cedit temporalment al Parlament autònom escocès la capacitat de convocar el referèndum. També seran els escocesos els encarregats d'organitzar-lo i de marcar la data de celebració.
Fins i tot redactaran la pregunta amb la condició que sigui clara i que només hi hagi dues opcions: independència, sí o no. Escòcia, unida a Anglaterra des de fa 300 anys, té una autonomia limitada des del 1997. Tota la sobirania recau en el Parlament britànic. Fa un any, el partit nacionalista escocès d'Alex Salmond va aconseguir la majoria absoluta. El referèndum sobre la independència era la seva principal promesa electoral. I ara, finalment, han arribat a un acord amb el govern conservador de David Cameron. I always wanted to show respect to the people of Scotland. They voted for a party that wanted to have a referendum. I've made that referendum possible and made sure that it's decisive, it is legal and it's fair. And I think that's right for people in Scotland. Es que los ingleses no tienen constitución escrita. Y como no tienen constitución escrita, pues no está expresamente prohibido esto. No está contemplado tampoco, pero no está expresamente prohibido. Y entonces, bueno, pues han llegado a un acuerdo. El govern de David Cameron està en contra de la independència d'Escòcia. El seu partit farà campanya a favor de la unitat. De fet, abans de firmar l'acord, Cameron va visitar unes drassanes on es construeix un vaixell de l'Armada Britànica. La balança fiscal és favorable a Anglaterra i els conservadors volen seduir per la part econòmica. Però no amenacen amb l'expulsió de la Unió Europea ni amb altres desqualificacions. Serà important què passa en el procés escocès, per exemple, que això sí que el tenim més a prop, diguéssim, i que també és un cas, diguem-ne, paral·lel, encara que els britànics tenen una cultura política molt més flexible i avançada respecte al tractament de les seves minories internes. El ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, va viatjar a Barcelona per celebrar el 150 aniversari de la llei del notariat al Col·legi de Notaris. Ho va fer en la seva qualitat de notari major del regne. Però el ministre va aprofitar el viatge per dinar, a petició pròpia, amb la Junta del Cercle d'Economia. Volia transmetre als empresaris la seva opinió sobre els perills econòmics que suposa la independència. La propia España no podría sobrevivir a la pertenencia al euro en el supuesto de que se plantease una situación de independencia de Cataluña. Y esto traería un retroceso económico que nos duraría muchas generaciones el poder recuperarlos. És un reconeixement a que Catalunya fa una aportació important a Espanya, perquè moltes vegades ho havien negat. Deien que no, que Catalunya estava subsidiada, com deia el president d'Extremadura. Núria Bosch és la coautora d'un estudi sobre la viabilitat de Catalunya com a estat propi dins de la Unió Europea. L'estudi, encarregat per la Fundació CatDem, vinculada a Convergència Democràtica, analitza el període 2006-2009. Segons l'estudi, la Catalunya independent recaptaria uns 49.000 milions d'euros anuals que ara van a parar a l'estat espanyol. Les despeses com a estat independent suposarien 35.400 milions anuals. El guany de ser independents anualment representaria 13.600 milions d'euros, que això és aproximadament un 7% del PIB. Per tant, som completament viables. L'economista Ángel de la Fuente és crític amb els avantatges econòmics de la independència. Ha dedicat nombrosos articles a assenyalar que Catalunya hauria de fer-se càrrec de despeses que ara són compartides, com les ambaixades o les forces armades. També posa en qüestió la xifra del dèficit fiscal, la diferència entre els impostos que paguen els catalans i les inversions que realitza l'Estat a Catalunya. La Generalitat calcula una xifra de 16.000 milions d'euros l'any, un 8% del Producte Interior Brut. Teniendo en cuenta todas esas cosas, esos servicios extra que hay que dar, el hecho de que se pierden economías de escala y que se puede perder eficiencia en la recaudación y demás, pues unos números que hemos hecho así un poco a vuela pluma, porque tampoco ha habido tiempo para hacer cosas más serias, sugieren que los 16.000 estos famosos se quedan en la mitad, se quedan en 8.000.
que es un 4% del PIB. Es mucha pasta, pero primero no es un robo, o sea, no es que haya una casilla donde si tú eres catalán te cobran más por IRPF, sino que, bueno, és redistribució de la renta. Tots paguem una quantitat en funció de la nostra renda, però en funció del lloc on residim rebem una cosa o una altra. Per tant, la lògica de calcular la balança fiscal és aquesta, de veure doncs, els ciutadans agrupats territorialment què reben en funció del que han pagat. Fa uns anys, unes quantes empreses catalanes van viure un boicot per part dels compradors espanyols. En cas de no arribar-se a un acord amistós, el procés d'independència també podria provocar la repetició d'aquesta baixada de vendes. Xavier Quadras ha estudiat l'efecte d'un boicot greu per part d'Espanya i ho ha comparat amb el 8% del PIB provinent del dèficit fiscal. Perquè la disminució de l'activitat econòmica fos equivalent al 8% aquest que parlàvem del producte interior brut, estaríem parlant d'una disminució de les vendes de tots els productes que es fan a Espanya d'un 50%, com a mínim. Per tant, és una magnitud enorme, sobretot. És a dir, actualment, per exemple, gran part del que venen les empreses catalanes ho venen amb altres empreses. Les cadenes de producció estan molt integrades i, per tant, no és tan fàcil substituir un proveïdor per un altre proveïdor. Els aeroports i altres instal·lacions que l'Estat té a Catalunya formen part dels actius dels quals, en cas d'independència, s'hauria de negociar el repartiment. També s'haurien de repartir els passius, com el deute que té Espanya. Nacería con un 85%, una deuda de un 80 o un 85% del PIB. Que, hombre, es mucho dinero, pero es más o menos la misma que tenemos como parte de España, un poco más porque la región está más endeudada, pero no cambiaría sustancialmente la posición en relación con lo que hay ahora. Si realment doncs, no hi hagués pacte i hi hagués un trencament, Catalunya no hauria d'assumir deute de l'estat espanyol, perquè de fet el deute el subscriu el Regne d'Espanya. Està en nom d'Espanya, no està en nom de Catalunya. Ningú vindria a reclamar a Catalunya el pagament del deute. Independent o no, Catalunya vol continuar dins de la Unió Europea. Els catalans són ciutadans europeus des del 1986, quan Espanya es va integrar a la comunitat. El ministre d'Afers Exteriors espanyol, José Manuel García Margallo, pocs dies després de la manifestació de l'11 de setembre, va presidir una trobada amb empresaris catalans. Era una reunió sobre les relacions econòmiques amb Àsia. El ministre va acabar parlant d'independència i d'Europa. Es un camino sin salida en el tema europeo, una declaración unilateral de independencia, y no cabe una declaración pactada, colocaría a la región que lo hiciese en la ilegalidad europea, por tanto fuera de la Unión Europea, con unas perspectivas de estar fuera durante un tiempo indefinido, casi eterno, porque tendría que ponerse a la cola y pedir la aprobación que tendría que ser decidida por unanimidad. Dudo que tuviese muchos votos una declaración de independencia contraria al ordenamiento constitucional y, por tanto, al tratado. També des de Barcelona, les paraules del ministre d'Afers Exteriors van ser matisades pel vicepresident de la Comissió Europea, Joaquín Almunia. No es honesto dar una respuesta tajante de decir, mire, si alguien se segrega, se queda fuera y no sabemos nada más de él por el resto de los siglos de los siglos. Pero no es así, entre otras cosas porque ciudadanos europeos somos todos, y una vez que eres ciudadano europeo tienes una serie de derechos como ciudadano, y eso es una ampliación del espacio europeo, que España, además, en época de Felipe González, promovió mucho el estar en Europa supusiesen también una serie de derechos de ciudadanía. Por lo tanto, la cuestión no és blanco-negro. Si una vegada jo he sigut ciutadà europeu puc perdre la nacionalitat? Des d'un punt de vista individual és més complicat, perquè a la Constitució espanyola hi ha un article, que és el 11.2, que diu que ningú pot perdre la seva nacionalitat espanyola d'origen. És a dir, que si una vegada que tu ets espanyol no pots perdre la teva nacionalitat espanyola, no? En la qual individualment podríem perdre el dret de la ciutadania europea. Pues, si ets espanyol és europeu, no ho pots perdre, no? Un dels requisits per l'ingrés d'un país a la Unió Europea és que l'ingrés sigui aprovat per unanimitat dels estats membres. Però això és en cas d'admissió de nous estats.
En realitat, la Unió Europea no preveu cap procediment per quan es produeix una secessió interna. Simplement perquè fins ara no ha passat mai. N'hi ha que parlen d'un nou concepte, l'ampliació interna de la Unió Europea. El concepte d'ampliació interna el que ve a dir simplement és que s'hauria de... seria un procés ad hoc que permetria a les entitats actualment subestatals, quan esdevenen estats, com són membres avui en dia, perquè són part del Regne d'Espanya, de la Unió Europea, doncs esdevenir directament membres de la Unió Europea com a estats independents. És a dir, simplement perquè s'ha de fer prevaldre l'estabilitat econòmica i per sobre de tot els drets fonamentals dels ciutadans. Fins ara, la posició oficial de la Unió Europea és mantenir-se al marge del debat sobiranista entre Catalunya i Espanya i considerar-lo un afer intern espanyol. Això ho ha subratllat la vicepresidenta europea Viviane Reding en una entrevista a un diari de Sevilla. I do not want to mix into Spanish politics, but I don't believe 1 second that Catalonia will want to leave the European Union. But the international law says that if you go out from the original country, you have to go out too. Come on, doesn't say anything like this. And please solve the internal political problems of Spain in Spain. But really, I trust the European mindset of the Catalonian people. El govern espanyol, molest per aquestes declaracions, va demanar una rectificació a la vicepresidenta europea. Quedaría fuera de la Unión Europea. La señora Reding ha dirigido una carta diciendo que sus declaraciones han sido extraordinariamente desafortunadas y que su postura coincide, como no podía menos de suceder, con el resto de la Comisión. Si un État membre demande l'avis de la Commission sur les conséquences sous droit européen, sur la base d'un scénario précis défini en détail, à ce moment-là, la Commission, bien entendu, donnera son opinion, mais pas avant. Vam intentar la via de la reforma de l'Estatut amb un estatut plebiscitat aquí o referendat aquí a Catalunya. Vam intentar-lo del pacte fiscal i sense arguments, perquè esclar, dir que és inconstitucional i prou. Això és sense arguments, perquè la Constitució no diu res, no diu pràcticament res sobre el sistema de finançament autonòmic. No? Hem intentat el pacte fiscal, tampoc. Intentarem les vies del referèndum, em temo que també serà negativa. Això ens anem carregant de raons davant de la comunitat internacional, i llavors és possible que hi hagin estats que comencen a dir bueno, això s'ha de solucionar. Ara és evidentment un camí complicat. Sí. No crec que hi hagi cap comunitat internacional que al final es posi en contra de la veu del poble. No ho conec. És a dir, normalment la comunitat internacional és sensible. Pot tardar una mica, pot tardar menys, pot voler cobrir unes formes, però la voluntat d'un poble és difícil que no sigui escoltada. L'11 de setembre, Catalunya va iniciar un camí inèdit en els últims 300 anys. El camí de la independència política. El govern i la majoria del Parlament català volen consultar els ciutadans si estan d'acord o no. Però això, de moment, no es pot preguntar. I la setmana que ve... He estat perseguit tota la vida. Jo en favor. Jo també en favor. El projecte de Rasquera i el seu referèndum per plantar cànnabis al municipi va tornar a posar d'actualitat la gran pregunta. Què fem amb la marihuana? Són milers de milions que deixarien d'anar a parar al mercat negre.